Així llueix a poques hores de la rua la carrossa dels campions de les dues últimes edicions del Carnaval de Terra Endins. Els picats de Borgonyà defensaran el Falatell d'Or amb una carrossa que s'inspira en les civilitzacions tribals. Com a vigents guanyadors, tancaran la desfilada de dissabte i portaran la reina Carnestoltes. Nervis perquè tot surti bé, que la gent ho disfruti, que la reina Carnestoltes doncs, es trobi a gust a la carrossa i vaja, que sigui un gran carnaval per a tots. Just al costat de la nau on treballen els picats també ha pres forma els últims mesos la carrossa dels enllatats de Sant Vicenç. No només és fer la carrossa, sinó és tot el que representa, no? A nivell organitzatiu, a nivell de contes, a nivell d'encarregar les burres, hi ha moltes feines. I el gruix de carrosses de colles de Torelló es fan a l'antic magatzem de Can Cata, espai que comparteixen des de l'any 2010 i que s'ha convertit en un lloc d'intercanvi de coneixements i també de material entre els diferents grups. L'Ajuntament va comprar l'edifici ara fa 2 anys per consolidar l'espai de construcció de les carrosses, però també amb la perspectiva de crear una escola de carrossaires. Des de finals de l'any passat s'ha incorporat un tècnic que està redactant aquest projecte. Una escola de carrossaires que seria doncs, implicar tots els oficis que tenen a veure amb la confecció de carrosses, com puguin ser pintura, soldadura, electricitat, confecció textil, poder-hi trobar la manera de donar-hi continuïtat i formació. L'Ajuntament torellonenc està en contacte amb els departaments d'Educació i Treball per poder fer formacions i expedir títols amb diferents nivells que siguin reconeguts per les empreses del sector i que, per tant, contribueixin a fomentar la inserció laboral. A l'Escola de Carrossaires també es pretén que s'hi vinculi l'Institut Sirvianum a través del batxillerat artístic. Les colles del Carnaval veuen bé la iniciativa. Cada cop pues, els oficis es van perdent. Ara mateix som el nou relleu i ha costat una mica en quant a temes soldadors, fusters, tirem molt de veteranos, però clar, evidentment la gent es va fent gran. Gent que té ganes d'involucrar-se i d'emmerdar-se i per això tenim aquesta sort i crec que sí que cada carrossa hauria de tenir una miqueta de canvi generacional per portar això a durar molts anys més. Sempre i quan no sigui una cosa improvisada i d'allò i es treballi bé i d'allò, pot ser una idea bona, tant a nivell de gent que perquè prengui oficis, que em sembla que és una de les idees que tenen, com per tenir relleu i gent i sang nova a treballar. Que falta que la gent s'animi a ser un carrossaire. I ser un carrossaire és aprendre pues, a soldar, a empapelar, noves tècniques que anem aprenent sempre, a pintar. La rua del 45è Carnaval de Terra Endins aquest dissabte comptarà amb 25 carrosses, 11 de la categoria A, les grans, i 14 de la categoria B. Sortiran de la plaça de la Sardana a partir de 6:45 i el recorregut finalitzarà a la plaça Joanot Martorell, amb el pas pel carrer Sant Miquel davant del jurat com a moment àlgid. Serà el punt des d'on el Nou TV farà la retransmissió en directe de la rua en un programa conduït per Guillem Sánchez, Isaac Moreno i Oleguer R, que començarà a 8:15 del vespre.